Detener grabación de vídeo. 3. Detener grabación de vídeo. Habla desactivada. Hola, família, què passa? Aquest matí quan m'he llevat m'he adonat compte, més correctament dit, que farà 15 anys, a primers de juny, d'aquest juny del 2022, que vaig treure el primer disc, Una moneda a l'aire. I en aquest disc hi havia una cançó que jo un dia vaig dir: aquesta cançó no la tornaré a cantar mai més, perquè això és un desastre, perquè això no pot ser, perquè no sé què, i una vegada més no es pot dir mai, això no ho faré mai més, perquè t'hi fots de cap. El cas és que va arribar la pandèmia i vaig fer un experiment justament amb aquesta cançó, i aquesta cançó em va portar a fer-lo amb altres cançons, que és modificar una mica aquelles lletres, en aquest cas aquesta lletra, que no m'acabava d'agradar del tot, que m'agradava la idea, m'agradava la música, però no m'agradava el que és la lletra. La cançó es diu El teu nom, està en el meu disc Una moneda a l'aire i fa això. Un altre cop aquest matí he tornat a sentir el teu nom. Un altre cop aquest matí algú m'ha parlat de tu. M'han dit que ets a l'estranger, a la universitat, fent realitat tot allò que havies anhelat. I avui, aquí fa mal temps, tot segueix igual, més o menys com ho coneixies. Aquí fa mal temps, tot segueix igual, més o menys com ho coneixies. I he provat de fer un sainet amb la nostra història. He provat de fer un sainet, però no me n'he sortit. He reescrit el guió una i mil vegades, buscant un final que no ens fes massa mal. Com ho coneixies. Aquí fa mal temps, tot segueix igual, més o menys com ho coneixies. I tot sembla més bonic quan jo sento dir el teu nom. I tot sembla més bonic quan sento dir el teu nom. Vinga! No, el teu nom, el teu nom. Habla activada. 4 minutos. 4. Detener grabación.